Senyores i senyors, nens i nenes, sigueu molt benvinguts. 425 dies després. Uns quants mesos després de no escollir a Toni Freixa com el nostre president, comença la terrassa. Hola! ¡Hombre! ¡Company! Quant de temps, me cago en tiempo, ella! senyor Marc. ¿Cuánto tiempo, senyor Marc? Feia uns 25 anys. Lo menos. 25-30 anys que no gravàvem. Fotia molt que no gravàvem. Ens sap greu, audiència, ens sap greu. Però És que... estem ocupats, som Estem homes ocupats. ocupats. Ell treballa, jo treballo, jo estudio, ell no estudia però grava Viru Time, i quan no grava Viru Time ell treballa. Exacte. Avui farem un vídeo parlant sobre que malament que està el Barça. Tothom us ha informat d'això, però ningú ho ha fet com nosaltres. No! Bueno, comencem parlant de... No, és que no començarem ni parlant de lo malament que està el Barça, perquè començarem parlant de la pilota d'or que ha guanyat Don Lionel. Andrés Messi Cucitini. Pilota d'or merescuda? Oh. No, vale, passem al següent tema. No, va, analitzem una mica. Per què no? A veure, No, és que no és merescuda. anem a ser sincers. Jo això ho parlava amb una companya meva de la feina, que és Perica, Sí. que deia, fins i tot ella em reconeixia de dir, si Lewandowski li donen la pilota d'or de l'any passat, aquest any podríem arribar a debatir si Messi hagués pogut guanyar la pilota d'or, perquè no deixa de ser Pichichi de la Lliga Espanyola, màxim assistent d'Espanya. Ha fotut una temporada que no arriba a ser per ell, i el Barça marcava què? 3 gols en tota la temporada. Ja ho tenim. Màxim assistent de tota Europa. Millor jugador de la Copa Amèrica. Ha guanyat la Copa Amèrica. Bueno, podríem parlar. Mèrits ha fet molt bona temporada. Però Lewandowski necessitava una pilota d'or. Trobo que en aquest sentit no Sí, és merescut, i a més que Lewandowski ha fet molta millor temporada a nivell individual i a nivell d'equip. Sí, poder se la mereixia més Lewandowski. Sí, perquè és que al final... Clar, hem d'entendre que la pilota d'or li donen abans de marxar del Barça o després? Abans li donen per la Copa Amèrica. Li donen per la Copa Amèrica. Clar, Messi guanyarà alguna pilota d'or més? Jo crec que no. Sí, podria ser. El PSG? Podria ser, per què no? Si aquest any el PSG va cap amunt i guanyen Champions o arriben a semis de Champions i Messi s'encarrila, podria ser perfectament. No ho sé, tio. No ho sé. El que està clar, 7 pilotes d'or. 7 pilotes d'or. Aviam, que és una puta borrada. És el millor del món. És una puta És el borrada. millor del món. No, clar, això també ho hem de tindre en compte, vull dir que si l'hagués guanyat Lewandowski no es convertiria el jugador del món. Poder del moment sí, Leo Messi No, clar. sempre serà el millor jugador del món Sí. mentre juga. L'únic que... Hòstia, és el que dius. Per una part, me n'alegro. Perquè és Messi, òbviament. Però per una altra banda, no he acabat d'entendre el per què. És a dir, altres anys sí. Altres anys dius, hòstia, Messi ha aconseguit això, la Champions, tal, molt bé. Però aquest any, tal i com ho estem veient actualment, no li trobo el què. No té massa sentit, però bueno, és el que Però bueno, és el que hi 4 minutets. Vale, 4 minutets, Sí? Vols anar a tirar 5, 6 minuts, no? sí. Tenim alguna més a dir? Puta Espanya. No cal. No cal. Vale, pues Vinga, seria... això ja ho... Tot... Espera. 1, 2, 3... La. Molt bé, això ja està comentat. Vinga, passem al siguiente tema. Tindreu el vídeo més endavant. I seguiu a Viru Time també, si us surt del... Vale, adéu.